La qüestió és que els governants han de governar d'acord amb la llei i amb sentit comú i preveient el que passarà amb uns recursos que són limitats. Deixa'm que acabo, ja acabo. Llavors, està bé que una persona digui jo primer treballar i després ja regularitzaré. El que passa és que, com deia aquest senyor abans, els espanyols que van marxar a Alemanya, que van ser moltíssims, no s'ho podien plantejar, perquè jo vull treballar, anava immediatament seguit i per tant hauré de tenir un contracte, perquè si no vaig de forma regular, no entraré. Les circumstàncies no són les mateixes. Per Espanya eren unes circumstàncies molt difícils, llavors. Era un país que... Perdona, és la mateixa situació que estan vivint ara els països del nord d'Àfrica o de l'Àfrica subsahariana o del Llatinoamèrica. Que depeníem de les divises que enviaven els emigrats. Segon, les circumstàncies, a qualsevol immigrant li encantaria vingués a Espanya o arreu del món amb un contracte de treball i treballant dignament i visquint en un pis com Déu mana. Però el govern no pot enganyar... Escolta, em podries dir a França quants il·legals hi ha, a Alemanya quants il·legals hi ha, a Anglaterra quants il·legals hi ha, a Estats Units quants il·legals hi ha? Però quina és la porta d'entrada? Quina és la porta d'entrada principal? Espanya. No, perdona, però és que el problema és el mercat laboral. Al mercat. ¿Qué la porta de entrada? La porta d'entrada d'il·legals és a Espanya, igual que la porta d'entrada de moltes coses. I de moltes coses, no ho farem perquè jo crec que estem en un punt interessant del debat. Ja ho farem un altre dia, perquè guardem aquests... Vostè se'l guarda que el proper dia el farem, senyor Rada? És el segon cop, Bé, escolti, la televisió és així, perquè ara el senyor Girauta diu que la porta d'entrada és Espanya dels il·legals. A veure, hi ha una... Evidentment, per raons geogràfiques, hi ha una sèrie d'immigrants que entren per Espanya, pel sud. Això és geogràfic. Segon punt, com que a Europa hi ha lliure circulació de persones, en el moment que has entrat a Espanya, ja estàs en Europa. Perdona que et contradigui, Carla, Juan Carlos, això no és del tot cert. Primer, la colònia més gran que es troba aquí, ara per ara, que es troba a Espanya, és la romanesa, després la latinoamericana. I aquests no entren per les fronteres. No, llavors, clar, siguem coherents. No podem dir que Espanya és la porta d'entrada i que, primer, aquests senyors, sobretot que venen d'Equador, de Bolívia, de Brasil, d'Argentina, venen de vacances en avió i després es queden. I fan escala a Alemanya, a Suïssa, i després arriben a Madrid. Llavors, qui és el responsable? Jo et diré qui és el responsable. El responsable de tots els problemes humanitaris que es plantegen aquí són aquells que no compleixen la llei quan tenen l'obligació i la responsabilitat de fer-la complir. Qui són aquests? Els polítics. Tots? Home, tots els que han tingut aquesta responsabilitat des que Espanya és receptora d'immigració en comptes d'exportar emigració. Bé, està clar, aquí sempre la culpa la tenen els polítics. Jo no sé per què, però sempre arribem a aquesta cosa. Que diran, per exemple, del Marroc, d'Algèria, que també són països fronterissos que entren els subsaharians que passen per allà. Tu ara t'aniràs al Marroc, a Tànger, o a Tetuán, o a tota el que és la frontera marítima del Marroc, i estan allà gent de tot arreu, de tot el món, fins a tot pakistanesos. Ja em diràs tu com arriben del Pakistan, de l'Àsia, a África y después para Cuba. Yo, para terminar, que estamos ya medio listos, para responder a la pregunta con la que hemos empezado el programa, diría que si ahora mismo el Mohamed dijese que él se siente catalán, diría, hostia, se ha vuelto loco. Al igual que diría, si viene alguien y dice que su hija no es catalana, diría, ese alguien se ha vuelto loco. ¿Sabes lo que te quiero decir?